Passejar banyada pel sol i la llum del Mediterrani de la Safor, envoltada dels tarongers amb el seu verd i taronja, acoloreix una ciutat vegetal independent i única. Igual d'independent que una de les ciutats que viuen d'eixos camps. Simat de la Valldigna. Tot i que tradicionalment és el referent de la Valldigna, Simat mai n'ha fet ostentació. Ni tan sols és el poble més poblat de la vall, ni aspira a ser-ho. Amb un ritme de vida serè i afable, Simat deixa passar la vida tranquil·lament, cuidant els elements que l'apropen al seu passat, sense pressa mentre construeixen el futur. Com ho feia esta colla d'obrers, encara que la seguretat no era com ara veritat. Mireu el carrer Major. Avui el futur s'obre pas en forma d'automòbil i les seues cases dels anys 60 ho accepten resignades. Que com ha canviat el poble des que jo era xiqueta, barbaritats. Nosaltres xiquets vivien en el carrer i ara avui en dia els xiquets apenas juguen al carrer. A l'estiu ens sentàvem a la sombreta, passava l'home que venia gelats, ens compràvem els gelats i menjàvem a l'orxata amb rosquilletes en els cantonets. I és que la gent de Simat de la Valldigna aprecia les coses xicotetes, casolanes. Si no, doneu-li una ullada al seu antic ajuntament. Si no li veieu planta d'ajuntament és perquè era una casa particular, una casa del poble de les de veres. En 1951 li van buscar una aparença més institucional i després de derrocar la Casa Vella va ser reconstruït amb la imatge que, com podeu veure, 70 anys després encara conserva. La plaça on hi ha l'Ajuntament es diu Plaça de la Constitució i també ha canviat. Però si vos hi fixeu, algunes de les cases han aguantat les transformacions urbanístiques prou bé. El que de segur no han canviat són els milers d'activitats que s'hi fan. Les festes que tenim així popularment són les de festes patronals i a part de les festes patronals tenim la festa de Sant Antoni, que és en gener, i després la festa de Santa Anna, que és en juliol. Sobretot el que es faci en una plaça és més que res per les persones grans i també per els aficionats a la banda. La coronada també es feia, però es va deixar de fer per causes de molèsties veïnals. Les fatxades es feien negres de tant de coet i entonces l'Ajuntament li costava molts diners i a les assegurances també. Sempre hem de trobar l'equilibri entre la festa i el benestar de tots i totes. I com veiem en la foto, Simat ho ha sabut fer. Perquè Simat no nega el progrés, però sempre que siga una eina útil per a mantindre les tradicions. Per exemple, la tradició del pregoner. Pues anaven a flauteta als cantons dels carrers i la gent així al carrer i feia el bando. Ara ho ha conegut molt poc, però ho ha conegut. Per ordre del senyor alcalde es fa saber que... I entonces ja s'anunciava el que el senyor alcalde en aquest moment determinava. És una professió ja extinta, però que Simat es resisteix a perdre, encara que siga en versió tecnològica. Es recordo al poble que el poliesportiu tancarà demà, dia 31, a les 13 hores. Encara que les xarxes socials van prou bé per a comunicar-te, res com la veu així, en viu i en directe. Jo soc la principal de les xarxes socials, perquè estic en Facebook, en Twitter, en Instagram, tinc un canal i tinc un blog meu que escric. Quan el temps passa i les coses que coneixem es van perdent, és important que, com a mínim, continuen vives en la nostra memòria. Per això molta gent que va haver de marxar de la seua llar sent un record molt més viu i intens que aquells que s'hi queden. Ella va ser una d'estes persones. Em vaig casar als 22 anys, però a l'hora
Volkswagen que habían estado, volvemos apurats. Y en Corbera venía una familia madrileña y uno era jefe de un taller de mecànics a la Volkswagen de Alemania. Montblanc i tot també han averiguat. La meva xica, la duia a l'escola, a Tindacat, ella sí que em va ensenyar l'alemà bé, perquè la tenia jo tot el dia a l'escola en companyia d'alemanets. Jo me n'anava a netejar les oficines de la Volkswagen, carregava l'autobús i me n'anava. Però jo al principi estava molt contenta, perquè la gent veia molt bé a tocar, es portava molt de mi, i bevia jo amb molt de gust i tenia molt de gust. I això era el no parar. La font major té una germaneta, la font menor. Però, malgrat el seu nom, la seva importància no és de cap manera menor. Va haver-hi un temps en què cadascuna de les fonts, la major i la menor, eren el centre de dos nuclis de població diferents. Després es va unir formant el que ara coneguem com a Simat de la Valldigna. Este és un poble amb moltíssima aigua, baix del nostre sol hi ha moltíssima aigua, és un poble molt ric en aigua, les dues fonts al final són les que van constituir un poble. Per això aquest poble és tan allargat, perquè les dues fonts és una font, la font gran està a una punta del que és l'actual poble i l'altra font està a l'altra punta del poble, que són quasi 2 quilòmetres que n'hi ha de punta a punta. S'ajuntaven tot i ja en l'època musulmana ja es va constituir en un nucli urbà únic que és Simat. El motor de la font menor portava l'aigua de reg cap als cultius de Simat, que, com ja hem dit, en la seva majoria ara són tarongers. Quan va vindre l'època del boom de la taronja, sobretot a partir dels anys 50, molta gent ja s'havia anat a l'estranger, però la gent que va quedar així va trobar feina en les cooperatives. La taronja va generar un treball en el qual les dones tenien molta vida. En aquestes imatges veiem que el treball de la dona sempre ha sigut fonamental, encara que pot ser poc reconegut. Per desgràcia, a Emília li va tocar treballar els últims temps de la cooperativa. Soc neta del soci fundador de la cooperativa Juan Vidal. Va ser un home prou emprendedor que, junt a altres persones, van decidir fundar la cooperativa. Quan estava en ple rendiment, la cooperativa tots tenien feina i es notaven al poble, tots gastaven més en el poble. Seríem entre homes i dones, perquè n'hi havia 2 cooperatives, i seríem unes 500 persones treballant allí, en total. Les dues, per desgràcia, que van funcionar molt bé al principi, pràcticament a principis dels anys 2000, del segle XXI, van entrar pràcticament en bancarrota, van fer la fallida. Això va suposar una crisi laboral en el poble tremenda. El tancament de les 2 cooperatives va ser... Tot és una roda, no? Jo guanyo diners, me'n gaste, no en guanyo, no me'n gaste. I com per exemple jo, que a partir d'ahir no he tingut ja una feina més estable, es nota. Jo estic molt orgullosa del que va fer el meu abuelo, ja perquè per mi era una gran persona, ha sigut molt treballador i va crear una riquesa apassionant. Tot i que la producció de taronja ja no és tan rendible com abans, encara és el principal motor de l'economia del poble. És la part bona que té que la teua matèria primera siga un element tan nostre. Els empresaris et poden fallar, però la natura, i en particular els camps de la Valldigna, si els cuidem i respectem, mai ens deixaran.